En primer lloc, al món alternatiu, les paraciències. Com descobrir la personalitat oculta a través de la grafologia? Amb la pericalígraf Francina Alsina. Aquest bolígraf que esteu veient és importantíssim. Per què? Perquè és l'utensili, l'element imprescindible per desenvolupar el tema que ara tractarem, que és la grafologia, que és l'anàlisi de l'escriptura, la signatura d'una persona. Per parlar d'això, tenim aquí a una prestigiosa grafòloga i pèrit calígrafa de Barcelona. Ella és la Francina Alsina, coneguda dintre del món, dintre dels professionals de la grafologia i dels peritatges grafològics des de fa molts anys. Bona nit, Francina. Molt bona nit. Com estàs? Jo molt bé. Com van les escritures? Anem fent, sí? Anem fent el que podem. Escolta una cosa, què és més important dintre de la grafologia? Estudiar l'escriptura o estudiar la signatura? Les dues coses. És important, o sigui, quan nosaltres ens demanen una anàlisi de personalitat, jo necessito tenir-ho tot. Per què? Doncs perquè el full de paper, aquest full així maco, et representa el nostre món, allà on ens belluguem. Per tant, tal com jo estic omplint aquest full, ho estic fent de forma conscient i és tal com em presento davant dels altres. Llavors, aquesta és la part conscient de la persona. La signatura és ja aquest escapament que fem final. Sí. Aquesta és la part inconscient. I diríem que pot ser la més autèntica de tal com és la persona. Sí. Això és important tenir les dues informacions i a partir d'aquí analitzem. I també per nosaltres és bàsic veure que la signatura i el text, els grafismes es corresponen. Que és igual velocitat, tamany, mida, per què? Perquè vol dir que la persona serà tal com se'n mostra davant dels altres. Pels grafòlegs, com la Francina, és important l'escriptura perquè és l'anàlisi de la personalitat, però la qüestió és quan un canvia de personalitat, o bueno, conforme es va desenvolupant, li canvia l'escriptura, li canvia la signatura? És lògic. Mira, la grafologia, el que nosaltres estudiem, la lletra, és un test projectiu del moment en què estic. Per tant, si jo vaig sent un canvi en la meva vida, lògicament, haig d'anar canviant. I llavors, nosaltres amb aquesta metamorfosi, amb aquest canvi, amb aquesta maduració, vas veient cap a quin camí va. Cap on ha anat canviant la persona. Ja veuràs, hem portat com unes mostres. Vinga, ja les podem veure. A veure, personatge, és un personatge molt conegut. Molt conegut. Qui és? Federico García Lorca. I ens estem veient la seva signatura, no? Exacte. Ja veureu que hi ha tot aquest recull de signatures. Veiem les seves primeres signatures en què ell signa amb el nom i els dos cognoms i es manté bé una proporció entre els tres cossos, entre zona superior, mitja i inferior. Manté perfecta una bona proporció. Però veiem que tal com va passant el temps, la zona superior se'n va cap amunt, va creixent en vertical. I també un altre fenomen que es pot veure és la D, la lletra D, com al final de la D va fent un descendent com si se n'anés cap al sòtan. Llavors, aquí nosaltres que observem, sobretot l'última, és de les que et posa més la pell així, una miqueta de punta, perquè te n'adones en quin estat estava en aquell moment el personatge. Veiem que ja ha deixat, com diríem, de tocar de peus a terra, s'ha instal·lat en aquest món seu ideal, cap amunt, està dalt de tot, o sigui, ell s'ha fet la seva il·lusió, la seva utopia, i allà s'hi ha quedat. Però al mateix temps veiem com aquesta lletra D, fixa't que baixa fins a baix de tot. Per tant, anímicament està en una depressió impressionant. O sigui, ell manté, ell està trencat per dintre i per no veure el que està passant al seu voltant, s'instal·la en aquest altre món màgic que ell s'ha imaginat o s'ha volgut fer. No? Sí, sí, sí. Bueno, tenim algun més, algun personatge més. Tenim en Dalí, que també veiem la seva evolució. Només n'he portat tres del Dalí, només us n'he portat. Exacte. En Dalí veiem que comença i ens posa bé el seu nom, Salvador. Veiem que hi ha uns espais i hi ha unes faltes de connexió dintre d'ell. El personatge ja no era fàcil. Incoherent. Una miqueta, perquè té uns buits. I el Dalí és un autèntic dibuix. Ja veiem que aquesta projecció de cara en fora, ell treu tota aquesta part seva creativa. A la següent ja veiem que m'es posa Dalí,
O sigui, després, ja quan ell comença a agafar fama, el Salvador ja el retira. I es queda només amb el Dalí. Per què? Perquè és la seva carta de presentació, el seu cognom, és com jo estic davant de la societat. El Salvador ja no compta. I a l'última de les tres també observem el mateix fenomen que amb el Federico. O sigui, se'n va tot en vertical, cap amunt. El per què és diferent? Perquè ell aquí ja entra dintre un terreny utòpic, dintre de les seves elucubracions mentals i demés, sí. I en allà se t'instal·la. És una signatura que sembla que l'hagin posat de cop i volta estreta i fet en vertical. Ja. Però és, ell s'ha quedat en aquest terreny seu creatiu, imaginatiu. Ja s'ha convertit en un geni. Ja s'ha convertit en un geni. Ja veiem que és tot un dibuix, sí. Aquesta signatura també. Tenim el següent, el Michael Jackson. El Michael Jackson, m'ha agradat portar-te tal que era text i signatura, una mica perquè aquesta entrada que t'has fet dient el text, la signatura, que és important, en aquesta ens podrem adonar que és important perquè veureu com el personatge, amb un trosset de text, barreja lletres majúscules amb minúscules. Fa uns inflats, sobretot a la zona inferior, en llocs que no toquen per res. O sigui, ja té també la imaginació, la fantasia, se l'emporta per tot arreu. I la signatura, veiem que el Michael, la M, fixeu-vos amb els dos ponts, doncs, que, de les que fa la lletra M, sí. Com el que queda més a l'esquerra, que és el que em representa, o sigui, el de més a l'esquerra és soc. Jo, davant dels altres, com em veig? I com veig els altres respecte a mi? Val? Llavors, fixeu-vos, el que sóc jo davant dels altres, que és el que ens queda mirant-lo més a l'esquerra, és molt més petit que el de la dreta, que és tal com veig jo els altres respecte a mi. Ah. O sigui, ella es veia molt inferior com, sí. A la gent que l'envoltava. Sí, tenia un complex d'inferioritat. Important. O sigui, no es projectava com, per exemple, el Dalí. No, aquí, aquí estic jo i els altres ja s'ho faran, no? No, no, aquí ell sempre es va sentir per sota de la gent que l'estava envoltant. Van? I el Jackson, que ens representa el cognom, ens representa tant el pare físic com la meva projecció davant dels altres. Doncs veiem que és totalment il·legible aquest Jackson quan el Michael està... O sigui, podem veure ben bé quins grafismes l'estan construint. El Jackson no, és una cosa totalment il·legible. Aquí hi ha una confusió importantíssima i és aquesta lluita de no acceptació, de no estar bé, el que és amb el pare físic, com ell tampoc no troba el seu paper dintre de lo que és la societat. Molt bé, ja que estàs parlant de gent de Hollywood, perquè aquest també era de Hollywood, tenim una estrella de Hollywood, sí, no? Sí, i aquesta m'ha fet gràcia portar-la, però és el que veiem, una persona amb una bona autoestima i amb un equilibri, com a persona. Qui és? El George Clooney. Com és el personatge, el Guaperas. No, no, i s'ho creu, i n'està ben convençut. Fixeu-vos ben bé, o sigui, el nom i el cognom mantenen un perfecte equilibri, per tant, aquest senyor viu amb la mateixa tranquil·litat i amb el mateix equilibri el seu, diríem, jo íntim, vida íntima i la meva vida pública. Jo m'estimo igualment per ser jo, George, com el Clooney aquell que surt a tot arreu. I a més, fixeu-vos que les majúscules són d'una mida tirana, desproporcionada. Per tant, l'autoestima la té perfecta. Té un ego que se'l trepitja. Sí. Vull dir, important, guapo. Sí, eh? Sí, sí. I d'aquests tres que ens has portat, el Lorca, Federico García Lorca, el Dalí, el Jackson i, bueno, i ara el Clooney, clar, qui diries que és més equilibrat dels tres? Amb el Clooney. El Clooney. El Clooney, sens dubte. I el més, desequilibrat? El Jackson. Bueno, mira, és difícil, sí, però és molt fantasiós. És difícil de dir-te. O sigui, com a desequilibri dintre de tenir pau i com tenir les coses ben estructurades, el Jackson. Està, perquè molt, sí, estava desestructurat. Molt desestructurat. El Dalí, clar, era un... Vivia un altre món? Clar, vivia en un altre món. És que era un geni. I llavors, clar, parlar de desestructura dintre d'un geni, ell s'havia fabricat el seu món i vivia amb tota la seva il·lusió i amb tota la seva fantasia. Sí, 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 sí. I estava dintre d'un geni, perquè fixa't com a sobre del Lorca, que simbolitza la mare, sempre ens posa la lluna. Ah. Bé, aquests tres personatges, quatre personatges, famosíssims, coneguts, i ja veieu, uns equilibrats, altres desequilibrats, altres fantasiosos, però tots són bons. I a més, Dalí ha estat declarat per la UNESCO l'artista més complet del segle XX.
passa és que, clar, exacte, amb les seves bogeries ens tapava la seva... Però no, no ens podia tapar la seva genialitat, ell era un geni. Però gràcies a la grafologia es pot descobrir la personalitat de la gent. Home, i tant, que sí, pots ajudar moltíssim. I com a creixement personal, jo crec, o sigui, a mi quan els alumnes em venen i em diuen a quina sortida tindré la vida, què em proporcionarà com a persona la grafologia, sempre els dic, mira, el millor favor que et farà serà que et coneguis a tu mateix. Fantàstic. Francina, gràcies per venir i per descobrir-nos alguns secrets de l'escriptura. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. I els tornarem a veure. Això espero. Ja ho sabeu, amics, procureu cuidar l'escriptura, que és molt important, eh? I el bolígraf és el més important que hi ha per poder fer aquesta grafologia que ens diu la Francina. Gràcies i bona nit. Bona nit a tothom.